Nosaltres avui aquí volem interpel·lar a totes les forces que, malgrat les nostres enormes diferències polítiques, ens vam ajuntar per fer fora el Partit Popular, doncs avui volem que aquestes mateixes forces siguem responsables i, més enllà de les nostres diferències, prioritzem la gent comuna, la gent treballadora i revertim les retallades, les privatitzacions, les polítiques austericides del Partit Popular.